perquè es nota que són gent que sap de música i jo no. Estic morint, Vale. De calor o de nervis? De nervis. Això està allà? No sé què dir, no sé com es fa això ja. Vale. I tu vaig anar... Ja no menys més. Hola a tothom, què tal? Com esteu? Torno a estar per aquí davant la càmera. Que fort això, Que fort, feia molt que no ho fèiem. Escolteu, avui estic molt emocionada perquè el vídeo que veureu a continuació és una cosa molt diferent del que havíem fet al Parlem-ne fins ara, i és que aquest cop hem sortit al carrer, hem sortit d'aquesta habitació i hem sortit al carrer amb un micròfon a la mà per anar a parlar amb els finalistes i els creadors de contingut que van passar pel Sona Nou ara fa uns dies, que com sabreu és aquest concurs que es fa a Catalunya un cop l'any per descobrir artistes emergents. Així doncs, el passat 10 de novembre, micròfon en mà, ens vam plantar a la Sala Salamandra, la Laura Zurriaga, la Mercè i la Cèlia de la Trinae, i jo mateixa, i vam anar a fer un reportatge que trobareu a les respectives xarxes socials de cadascuna de nosaltres. I en el cas del Parlem-ne, el que vam fer va ser un qüestionari per conèixer una mica millor els gustos musicals de la gent que passava pel Sona Nou aquell dia. I com suposo que voldreu saber ja què ens van respondre la Berta Roca o els finalistes del Sona Nou, entre d'altres, doncs endavant amb el vídeo. Parlem-ne. Feia molt que no deia Parlem-ne. Quina il·lusió. Em sento com la McGonagall fent l'encanteri aquella a Hogwarts. Bueno, ja està, prou. Primer de tot, presenta't qui ets i què fas aquí. Som Aina Coda, nosaltres fem rap i estem a la final del Sona Nou. Jo soc la Figuera Margós, estic aquí com a seguidora del concurs i bàsicament sóc una dels que fa el seguiment a través de TikTok del Sona Nou. Jo soc apitxat en les xarxes socials i sóc un dels ambaixadors del Sona Nou que fas vídeos i fas un poc el tonto. Qui no fa el tonto a internet aquests dies? Jo sóc l'Àlex Almirall i acompanyo l'Eloi Seirac, que està aquí al meu costat. Soc l'Eloi Seirac i acompanyo l'Àlex... No, hem vingut a la final del Sona Nou. Nosaltres som Femaflaues i estem aquí al Sona Nou fent música. Competint, però que al final no es tracta de competir, sinó de gaudir del procés. Bé, no? Molt maco això, molt maco. Soc la Berta Roca, tinc 20 anys, soc de Mataró i faig vídeos a TikTok i extra em faig cosetes també, i ara presento un programa a la ràdio que es diu El Loc. La primera pregunta, que és molt bàsica, és quin és el teu grup preferit? Buah, que difícil. Supercomplicat, Són preguntes complicades. Tothom diu el mateix. One Direction, sempre... Rigoberto Bandini. Vaig a dir algun ràpid. Zo. Jo ACDC. Always My Heart, em sap molt de greu, potser ha passat de moda, tu també? Home, clar! Vaig a dir la Fumiga. Una cobla sardanes. Increïble. Jo Camarón. Diem a la vegada. Bon nivell. Ara que ja m'heu dit com el vostre grup, allò que dieu com amb orgull, no? Necessito que em digueu el grup que no dieu mai que us agrada, però que realment us agrada molt i que en públic no ho admetreu, però aquí doncs m'ho heu d'admetre. Les típiques músiques de poble, allò, El Puente, El Chacacha del Tren, aquestes cançons, jo, em ven a vegades. O sigui, l'orquestra de poble de les festes de poble d'estiu. 100%. És que n'hi ha tants que no sé, perdó, saps? Podria dir-te Miguel Bosé quan no pareixia que se drogava tant. Que morena mia. M'agrada molt bandes sonores de coses molt estranyes d'internet, de vídeos d'internet. Elabora. No, això se pot malinterpretar. O sigui, quan va sortir el CD de Bad Bunny el vaig escoltar. Bad Bunny. Segona vegada que em diuen Bad Bunny, Què diries tu per mi? Gemeliers. No m'agraden! Potser diria Ferran Palau. La gent es sorprèn quan dic Ferran Palau. No m'avergonyeixo de cap grup, tampoc. Ah, sí, una cançó que em xifla. Però que em xifla, però perquè té una història. És Jerusalema. Benny Junior, m'apassiona. Mira, el que faig és, quan vull escoltar un tema de Figaflaues, fico sessió en privada a l'Spotify, perquè ningú vegi que estic escoltant Figaflaues. Hi ha una sèrie britànica i són cançons infantils, però que sempre hi ha una cosa tenebrosa i siniestra. Daniel 2000 són uns col·legues d'uns col·legues de la Bisbal. Me gusta una duchita. Mare de Déu, senyor. Aquí estic entrevistant avui. I una cançó que no suportes per res del món? La de All I Want for Christmas. Despacito. Normal. Jo la de Quevedo, o sigui, la de que... Session 52 de Quevedo amb Bizarrap. Exacte. Mira, per aquí m'arrecolzen, Perdó la Fumiga, vos estime molt, però Mediterrània ja l'he cansat molt. La puta bachata no val res aquesta cançó, por Dios, que és famosíssima tot el rato amb la bachata, no m'agrada gens. És que és supertípica, Purpurina de l'Alberto Gambino, pel contingut de la lletra. Jo Purpurina, d'Alberto Gambino. Segona vegada que ens diuen Purpurina. Toma. Jo no és que estigui fart, però no mola gens Taylor Swift.
Red flag que s'acaba de marcar. Literalment. Fatal. Fatal. Seguim amb l'entrevista, el millor que puguem. És una cançó al contrari, que tot i que l'has escoltat 1.000 milions de vegades, és impossible que soni en algun lloc i no la cantis o no la ballis o et tornis boja amb aquesta cançó. Cantando de Keisio. És que ell no canta molt. Sultans of Swing. És que em faig super repetitiva, però de Rigoberta Bandini la de Si Bailava. I Julio Iglesias. I és que si Julio Iglesias? Sí, no, Julio Iglesias, cançó de Rigoberta Bandini. Ah, vale. Brujeria, de la gran orquestra de Puerto Rico, és, no? Sí. És que qualsevol de One Direction, i em sap greu ser repetitiva, però de debò, em puc avorrir una cançó una època, però encara que soni, seguiré sentint el mateix. La Macarena. Però aquesta més va amb ball inclòs i tot. Clar, és a dir, i òbviament, és a dir, és que jo no puc estar escoltant la Macarena sense ballar-la. Molt bé. És impossible, no se pot. Alguna cançó dels Supers. Bé, especifica quina, exactament. És que no. Aquesta. Superesmorza, ens agrada. Jo he de confessar que l'altre dia em va donar com la nostàlgia i vaig estar tot el matí escoltant One Direction. I el millor concert al que heu anat mai? De la Fumiga. Buah, SFDK. No sabria dir-te quin perquè tots han estat brutals, però SFDK diria que ha sigut dels millors. Jo la veritat és que també. Jo què sé, Quiasmos. No diré el meu preferit, però el meu primer, que sí que me'n recordo sent nena i estava al concert aquell, de Rosario Flores. Però perquè en aquell moment m'agradava molt, bueno, em continua agradant, vull dir, però tenia com una unió amb ma mare a les cançons de Rosario, em va regalar les entrades per de la música, com tota l'experiència la recordo un munt, saps? Rosalia. Però no Rosalia d'aquest tour, sinó Rosalia del Malquerer Tour. Va ser molt guai. Jo el de Mac DeMarco, el Primavera Sound. Un últim descobriment recent que us hagi agradat molt o que us hagi sorprès? Conor Albert. Vale. És un multiinstrumentista que ho toca tot i ho toca molt bé tot. És que ja no descobrim res. Oh, bueno, ja no descobreixen res. Joana Serrat, és veritat. Cigarrets after sex. Per culpa de Joana Serrat. Sí, és veritat. Jo diré un, el vaig descobrir fa ja 2 mesos, però bueno. Junior H, que fa una cosa que es diu Corridos Tumbados, de Sud-amèrica, i és increïble. És guitarra sola i està guai. És com el trap, però folclòrico, saps? Ensenya tu, de fet, que no sé ben bé com es diuen, el Low the Sun. Ah, sí, els Ollam. De Ollam. De Ollam amb 3 L's. Brutal, brutal. Ah, bueno, puedes contar conmigo de la María Escarmiento, està molt bé. Ah, mira, doncs no l'he escoltat. L'hauràs d'escoltar, és fort, és potent. Des de batxillerat ja no res em fa il·lusió, una música. És una pena. És melòmen empedernido. Sí. Doncs moltes gràcies per passar pel Parlem-ne. Ai, a vosaltres, que guai! De res, un plaer, suposi. Parlem-ne. A tu? Que heavy que algú m'has dit One Direction, tio, estic flipant. Ja, has posat una cara que dic, tio, es posarà a plorar. No. I fins aquí el primer reportatge oficial del Parlem-ne amb un micròfon a la mà. No sé què us ha semblat, deixeu-me un comentari si us ha semblat graciós, si us ha entretingut, que aquesta seria la finalitat d'aquesta nova part del Parlem-ne que inaugurem amb aquest report del Sona Nou. Esperem veure-us molt, molt aviat en següents reportatges. Recordeu que ens podeu seguir a les xarxes socials, estem a Twitter, a Instagram, a YouTube i ara també estem a Twitch des de fa uns mesos. Fem un parell de directes a la setmana. Ja sabeu, les tertúlies que abans fèiem aquí a YouTube, ara les fem en directe a Twitch i molt aviat estaran aquí penjades a YouTube, ho prometo, però això serà d'aquí uns dies. De moment, espero que hagueu gaudit d'aquest primer reportatge i ens veiem molt aviat. Adeu! I de quin eres? Ara que anava a preguntar el mateix, en Zayn. I tu? Jo era de Harry. Ai, Jo sempre era la bàsica, era aquesta bàsica, sí.